Continuem en directe i donem la benvinguda a Jordi Pilar. Ell és el secretari de l'Associació LGTBI de la província de Castelló. Jordi, bon dia. Bon dia, Minerva. Gràcies per estar una setmana més així amb nosaltres. I bueno, estem parlant, hem setat uns dies, o estem dedicant uns espais del nostre programa, de la nostra secció que mantenim junts, bueno, en donar a conèixer aquest vocabulari, aquestes terminacions i com ens afecten en el dia a dia, que moltes vegades les escoltem en el telediari però no les entenem, o algú ens diu aquesta paraula i se ens perd el nostre subconscient i no vem reflectit el que hi ha darrere d'aquesta nova nominació, perquè moltes paraules se ens han introduït en el nostre diàleg diari. Exacte, i a banda anem a estirar un poquet més la cordeta. Normalment quan parlem de sexe, que és el que tenim entre les cames, com hem nascut, si tenim pene, si tenim vulva, si tenim ovaris, si tenim testicles, això és el sexe. I tradicionalment hi ha sexe masculí i sexe femení. Després tenim el gènere, que és com a partir de com has nascut, se desenvolupa, t'eduquen i tu te comportes en aquesta societat. I sempre tenim dues maneres de ser, o eres home o eres dona. Després tenim l'orientació sexual, que és el que t'agrada. Si t'agraden persones del teu mateix gènere o sexe, eres homosexual, i si t'agraden persones de diferent gènere o sexe, eres una persona heterosexual. I per últim, des del gènere tenim la identitat, que sí que és home-dona, o l'expressió, que és com tu te comportes. Si eres home, pues, t'ha d'agradar el futbol, tens que... bueno, una sèrie de rols que mos han imposat i que per destacar en aquesta societat, desgraciadament, has de complir-los. Si ets home no pots plorar, hi ha una sèrie de limitacions que has de complir, si no, no eres tan home. Aleshores, les persones existeixen una sèrie d'opressors que fan que aquestes persones sofrisquen una sèrie de violències per el simple fet d'haver nascut com ha nascut, per exemple. Quan parles d'opressor, parles de paraules opressores o de grups d'opressió de cara a aquestes persones? O podrien estar totes les coses conjugades? Per exemple, un opressor és el patriarcat. El patriarcat, que és el sistema en el qual ens sustentem, on l'home està dalt i la dona està baix. El sexisme, que és el mètode que usa el patriarcat per perpetuar-se. O el masclisme, que és el com s'actua, com el sexisme actua. Això genera una violència, que és la violència de gènere, que és la violència que sofreixen les dones pel simple fet de ser dones. Després, un altre opressor és la heteronormativitat, que és que qualsevol persona se suposa que és heterosexual. Un altre opressor seria la cisnormativitat, que qualsevol persona se suposa que és cissexual. Però així estem parlant tot el rato d'una dicotomia, que mascle-femella en sexe, home-dona en gènere, comportamientos masculinos, comportamientos femeninos en expressió de gènere, o homosexual o heterosexual, en una orientació sexual. Però si estirem un poquet més el fil, veiem que no totes les persones, per exemple, anem a parlar ara de sexe. De sexe no només n'hi ha mascles i femelles, n'hi ha un 2% de la població que han tingut un desenvolupament no normatiu, i aquestes persones són les persones intersexuals. Aquestes persones no estan dins del grup definits com a homes, com a mascles o femelles, en quant a classificació per sexe. O aquelles persones, si parlem d'identitat de gènere, aquelles persones que no s'identifiquen ni com a homes ni com a dones, o que no volen identificar-se, o que tenen un cos tan andrògin que poden identificar-se un dia com a homes i un dia com a dones.
En expressió de gènere, pues, la pluma són aquelles expressions que s'allunyen a com t'has de comportar com a home o com a dona. Una persona, un home molt afeminat se li diu que té pluma, o una dona un poc masculina que li agraden alguns rols masculins se li diu que és un marimacho. Ja n'hi ha una coseta que falla. O, per exemple, en orientació sexual n'hi ha persones, entre les quals jo m'he definit, que no tenim una predilecció cap a els homes o les dones. Simplement ens agraden més d'un sexe o gènere. No tenim ningú... I, clar, això és un opressor que se diu monosexisme. Monosexisme és quan tu... estàs enmig. Vale? Entonces, ese monosexisme el sufrim tant cap a fora des de fora del col·lectiu com des de dins del col·lectiu. El col·lectiu és el LGTBI. Lo de LG, això ve de tota la vida, a principis de la democràcia, quan se van fer els fronts d'alliberament, en el front d'alliberament gay i lèsbic. El front d'alliberament homosexual, el front d'alliberament, però mai se parla ni de la bisexualitat ni de la transexualitat. No va ser hasta el 2007 quan se va ficar dins de les sigles la T de transexuals, o sea, i la B de bisexuals. En lo que és la Federació Estatal de Lesbianes, Gais, Trans i Bisexuals. Este any hem incorporat la I d'intersexuals. Clar, portem un recorregut que sempre han hagut persones bisexuals, sempre han hagut persones transsexuals, sempre han hagut persones trans, transsexuals són aquelles persones trans que sí que volen aconseguir que el seu cos sigui com el del sexe, el gènere contrari al que el sexe contrari al que ha nascut. Però n'hi ha molta gent que pues no li fa falta fer aquesta transició. Hi ha molta gent que simplement pues me llamo tal i pertanyezco a tal. Per exemple, tenim el cas de Falete. Falete és una persona que li agrada que li parlen en femení, se definís com a dona, però ni s'ha hormonat ni s'ha operat. Per què? Pues perquè ell tindrà els seus motius. No té que donar ninguna explicació a ningú. Simplement ell diu que n'hi ha que definir-lo com a dona i tenim que respectar la seva voluntat. Tan difícil no és. I això són persones trans. Les persones transsexuals són aquelles que han fet el trànsit. El trànsit és tot el procés d'hormonació, operacions, que és una cosa voluntària, no té per què ser obligat, no té per què ser... imposat, per dir-ho d'alguna manera, simplement que tu no te sents còmode com has nascut i... vale, pues simplement que me traten com jo vull tinc de sobre. I clar, això genera una sèrie de violències, com és la bifòbia, com és la part de la transfòbia, com és la intersexualfòbia, com és la plumofòbia, que dins de lo que és la LGTB-fòbia, són molt greus perquè estan molt invisibilitzades. Sobretot invisibilitzades i són molt sutils. Molt sutils. Per exemple, el que te qüestionen si eres bisexual, si tens una parella del sexe contrari. No, és que tu no puedes pertenecer al col·lectiu perquè tu pareja actualmente és de... és una mujer. Sí, però és que jo, durant tota la meva vida, mi pareja ha sido hombre. Que ara tinga la casualitat que mi pareja és mujer no significa que jo no haya sufrido, que jo no tenga mis traumas propios, que jo no me sienta a gusto en este mundo porque no me entiendo ni a mí mismo, porque el mundo habéis hecho que no me entienda ni yo mismo. Es lo que se diu la LGTB-fòbia interna, que no t'acceptes tu. És un... que és tan sutil i tan... i creu
veus unes línies tan perilloses és perquè, clar, el suïcidi sempre està ahí. El suïcidi, i clar, quan tu mateixa, no, la societat t'ha fet creure, de totes maneres, que eres una persona rara, perquè ja te fan creure que eres una persona rara. Si eres gay, si eres lesbiana, pues, si eres bisexual, ja... A l'uso? Sí, ni a EPA. A mi em va costar mogollar, jo als 20 i pico no ho vaig assimilar, jo tenia les meves èpoques que era gay i èpoques que era hetero i poco más, no, pues quan era gay pues ho passava mal, quan era hetero també ho passava mal, no, hasta que un bon dia, pues, a més, va ser parlant en un xic que vaig conèixer i va explicar que no m'estava volviendo loco, que lo que passava era que jo era bisexual i que el món és així, que jo m'enamoro de les persones i me gustan les persones i que da igual lo que com se definan elles i si tu estàs a gusto con esa persona. I ahí ja me va obrir els ulls com una persona que també havia sofrit lo mateix que jo, pues m'ho va explicar. I clar, és, des de Castelló LGTBI, lo que és el servei d'acompanyament, assessorament, el que fem és ajuda inicial d'una persona un poquet més d'experiència que una persona que ens ve, pues, que li expliqui un poquet el que n'hi ha, perquè moltes vegades l'ansietat se te'n va sabent que n'hi ha més persones com tu, sabent que una persona ha sofrit el mateix o algo paregut a lo que tu has sofrit. I això és molt, molt important en saber que estàs arropat i que formes part d'un... Sí, no, que no eres un bicho raro. Exacte. Després entenc que un dels problemes de... I m'ho havia notat aquí, d'identitat, estàs dient, bueno, les persones trans que tal vegada no necessiten fer aquesta transformació, però clar, socialment, si ja està poc acceptat... la transexualitat os costa hasta tot i se canvi de sexe i moltes vegades canvien de situació, de ciutat i tal per a iniciar una nova vida amb el seu nou gènere, entenc que ja seria molt més difícil que una persona sols vulga fer, pues jo ara decidís que no eliminar-me el meu físic, no hormonar-me i me fique sols la meva apariència masculina en aquest cas. Però clar, així que trobaríem moltes més també barreres. Ahí trobem moltíssimes, però moltíssimes. O una persona que no se vol definir ni com a home ni com a dona. O una persona que té un cos molt andrògin. A aquestes persones està l'apel·latiu queer, que és quan fiquen la Q en les lletres, que són aquelles persones. A mi m'agrada més ficar-la dins de lo que és la T de trans, perquè són persones que són dissidents en el gènere, o sigui, que no viuen a gust en el gènere que amb el que han sigut educades, perquè és això. No és que repudien el seu cos, és que se comporten d'una, pues, una persona que un home que no li agrada el futbol. Sí, vale, sí. És una, o que, per dir un exemple molt, o que està tot el dia plorant, no tens perquè, és que només en això ja tenen, imagina't a largos, vale, o un home com jo que li agrada vestir-se de manera... En els canons establerts més femenina, per exemple, sí. Que li agrada, ui me alce i me fique una falda o un vestit. Sí. Que n'hi ha gent, per exemple, Miquel Bosé se ficava una falda i pareixia... I tot el món s'enamora d'ell, no? Va, però quan fiqui una falda i... Igual te tiren pedres. Per això, és per ahir pel carrer i no... I claro, i... Però és el canvi de mentalitat. Però perquè no puc. És que... Home, i tant. Perquè no puc vestir-me com jo vull, no? Per què no puc expressar-me com jo vull, que no vull ficar una falda, no? Però si volguera o jo sentir
el simple fet de tindre ganes de veure com me sent el meu cos en una falda, perquè no tinc el dret de fer-lo. I això seria una manca de privilegis. Falda o no, ja no cal que parlem de faldes, podem parlar de colors i de teixits. Exacte, sí. Que m'agradaria pues, anar, no sé, en un polo de color rosa, que ara sí. Per sort ja està més normalitzat i més establert, però fa uns anys ni camisa rosa ni polo rosa. Exacte, sí, fa uns anys un polo rosa era sinònimo de... Anem tenint, pense jo també, cabales, formes de vestir unisex, també això, i se pas jo pense que la gent jove l'està donant. Això, la gent jove i després moltes marques de roba estan fent roba que és d'un aspecte andrògin, de que no se sap si és xic, de xic o xica. Sí, però és que això seria l'objectiu. Això és l'objectiu. Perquè no mos diuen coses a les dones per portar pantalons, ja està normalitzat, ja està alert, o sigui, podem anar els nostres pantalons i no se veu ja com una cosa estranya. Exacte, i això és l'objectiu, i l'objectiu i té que estar involucrada tota la societat des de els dissenyadors de moda, les empreses de roba, tot, i arribar hasta l'últim extrem de la moda, que són els trajes regionals. Ara que s'està ficant de moda que per la zona del Maestrat, que en lloc de reina és el fester, sí, també poden hi haver... de la festa, el protagonista, que això no n'hi ha res que mos ho impedisca. Anem fent passeig de formiga, passeig, però anem fent moltes coses. L'estat espanyol actualment és un dels estats més tolerants en totes aquestes coses. Són privilegiats, sí. Te vas a altres països, te vas a Itàlia, te vas a Rússia, te vas a Alemanya, tampoc fa falta, o a Polònia, i és un altre món, és un altre món. Inclús en Polònia n'hi ha llocs que tenen la pegatina sitios libres de persones LGTBI, una cosa que dius, però què passa si? A veure, no... I així també n'hi ha alguns comportaments que no pertoquen, però a poc tenim la llei de la nostra part, tenim la llei valenciana LGTBI, tenim la llei transvalenciana, i ara mateix estan en el Congrés dels Diputats la llei LGTBI a punt de ser signada. Som uns privilegiats així en aquest país. Tenim Fiscalia de Delictes d'Odi en totes les províncies. Tenim policies LGTBI en aquesta província. Policies LGTBI que tenen el distintiu de l'arcoiris. Així que... que és una meravella, va ser este cap de setmana el Retiro Orlander, que vas estar parlant en Fabri fa dues setmanes, i va vindre el policia i clar, la gent ho flipa, com que hi ha un policia que té un arcoiris en...